Com la majoria de centres sanitaris del país, el CAP de Banyoles ha iniciat aquesta setmana la campanya de vacunació de la grip sota el lema «Aquest hivern no t'arrisquis, vacuna't ara contra la grip». Enguany, la campanya tindrà la particularitat de coincidir amb l'administració de la tercera dosi de la vacuna contra la Covid-19, que serà de Pfizer o Moderna. Fins ara ja s'havia obert a les persones que viuen a les residències i a les immunodeprimides, i ara es facilita també a la població general de més de 70 anys. El que es fa, doncs, és administrar-los de forma simultània les dues punxades, sempre i quan faci almenys 6 mesos que van rebre l'última dosi de la vacuna contra la Covid. Dir que l'objectiu és evitar la coinfecció de la grip amb el Covid, perquè augmenta per 2 el risc de mortalitat. I és important que, donada la complexitat de la vacuna del Covid, demanem que quan la gent demani la cita, si en cas, com que aquesta vacuna és una vacuna molt làbil, que els frascons són de 6 dosis i si no ve la persona s'han de rebutjar, doncs que una vegada es demani l'hora, doncs que sobretot que vinguin, no? S'aconsella la vacunació conjunta, ja que si no s'haurà d'esperar 15 dies, vale? L'objectiu de la campanya de vacunació de la grip és arribar al 75% de la població d'edat avançada. Així, el Departament de Salut compta amb un total d'1.570.000 dosis de vacunes, 120.000 més que l'any passat, destinades a diferents col·lectius, entre els que hi ha les persones de més de 60 anys, el personal sanitari i sociosanitari, les dones embarassades i les persones amb condicions de risc. També poden vacunar-se de la grip els treballadors de farmàcies i els infants entre 6 mesos i 2 anys amb antecedents de prematuritat. Els centres apostaran per la vacunació oportunista, de manera que s'oferirà els vaccins a les persones que en aquell moment vagin als equipaments, per exemple, per assistir a una consulta. Totes les persones que formen part dels col·lectius de risc poden demanar cita a través del web de programació de visites o a través de La Meva Salut. Paral·lelament, també es podrà contactar directament amb el centre d'atenció primària corresponent. Per tal de descongestionar els fluxos circulatoris als CAP, Salut ha tornat a habilitar punts de vacunació segurs en espais annexos i comunitaris. En el cas de Banyoles, es fa en un mòdul situat a la plaça Catalunya, a l'exterior del CAP.